La intel·ligència artificial ha començat a canviar l'aviació, però fins on arribarà? Avui t'explico com EASA ha classificat els nivells d'intel·ligència artificial en l'aviació i també què es podrà fer, què no es podrà fer i sobretot com afectarà això a pilots, controladors i passatgers. Spoiler! Els cotxes voladors autònoms a Europa encara tardaran forces anys a arribar. S'ha creat una escala amb 3 nivells on es defineix exactament fins on pot arribar la IA en l'aviació sense comprometre la seguretat. Nivell 1. IA que assisteix però no decideix. El subnivell 1 alfa es diu augmentació humana i es refereix a la IA que simplement ens ajuda a veure millor la informació. Pels pilots podria marcar turbulència o zones de mal temps millor del que fan els nostres instruments ara, o també en condicions de baixa visibilitat ens podria avisar d'exactament on està la pista i obstacles al voltant. Pels controladors podria servir per detectar conflictes potencials o organitzar millor les dades del radar. Aquest nivell no diu què has de fer, només millora el que veiem. El nivell 1 bravo és el d'assistència cognitiva i aquí la IA ja pot recomanar accions. Per exemple, pels pilots ens podria recomanar canvis de velocitat o rutes diferents. Pels controladors podria recomanar canvis d'altitud per millorar el flux total dels avions. En aquest nivell la decisió final sempre és humana, sense excepció. Nivell 2. IA que treballa amb humans. El nivell 2 alfa és el de la cooperació. La IA ja pot actuar, però sempre amb supervisió directa. Per exemple, podria modificar paràmetres del vol per eficiència o des de la torre de control gestionar tràfics al terra directament. Sempre tenint en compte que el pilot o el controlador ho pot anul·lar directament. El subnivell 2 bravo és el de la col·laboració, on la IA i l'humà comparteixen responsabilitat. Aquí la IA podria fer maniobres d'evasió, reordenar el trànsit en un sector que estigui col·lapsat o tenir en compte l'eficiència, el vent i les restriccions ATC per reordenar la ruta. Encara hi ha supervisió humana, però la IA aquí ja tindria més autoritat real. I arribem al nivell 3, el de IA autònoma. Al 3 alfa, la IA és autònoma, però l'humà encara té capacitat per anul·lar-la. La IA podria volar l'avió o gestionar el control del trànsit aeri, però els humans encara podríem canviar-ho. El nivell 3 bravo seria el d'autonomia total, on la IA seria capaç de decidir i actuar sense intervenció humana. No us preocupeu, que EASA encara no permet ni estudiar el nivell 3. Vistes les categories, anem a veure què prohibeix EASA. La primera és que EASA només acceptarà la intel·ligència artificial en l'aviació si en cas de fallada d'aquesta té zero impacte en la seguretat. Això ja fa gairebé impossible que hi puguin haver IAs volant avions de manera autònoma. La segona cosa que prohibeix és la IA amb capacitat d'aprenentatge. Si una IA canvia mentre opera, no es pot certificar. Així que segurament veurem molta IA a l'aviació també. Sí, però arribarà pas a pas. Primer arribarà ajudant, després col·laborant, i si d'aquí molts anys la intel·ligència artificial és completament segura, pot ser que en algun moment arribés l'autonomia. Això és tot per avui, feu-li like al vídeo i escriviu als comentaris si voldríeu volar amb un avió controlat per IA. Va, que us llegeixo. Adeu!